Hola, què tal? Com esteu? Gràcies per acompanyar-nos. Comencem un nou programa d'Efecte Efervescent aquí al Primer Canal. El canal nacional, no autonòmic, no extremista, no extravagant i transversal de Catalunya. La Lara ens explicarà com sintonitzar-nos. Endavant, Lara. Per sintonitzar el Primer Canal, entrem a l'app de YouTube, apretem a la lupa i escrivim Primer Canal. Aquí ja ens surt Primer Canal, apretem a Efecte Efervescent, qualsevol dels programes, i anem a subscriu-me. Apretem i després apretem a la campaneta i posem a totes, de manera que quan fem un nou programa us sortirà una notificació. És totalment gratuït. Molt bé, doncs comencem. Recordeu, és molt important subscriure-us per donar força al canal. Ho repeteixo sempre. I per contactar, info@rtb-u.cat. El programa d'avui tractarà de l'anàlisi dels resultats electorals de les municipals i a veure què fem a les espanyoles. Ho farem amb la meva dreta Ramon Carner, president, fundador del CCN, Cercle Català de Negocis i empresari, i a la meva esquerra en Ignasi Pere Ferrer, cineasta, president de Suport Civil. Benvinguts els dos. Hola, què tal? Hola. És important el que direm avui. Avui Bueno, no sempre- només analitzem sempre el que ha passat, sinó pensem en el futur. Sempre és important el que diem. El primer canal sempre diu les coses importants. El Primer Canal sí, però a més els moments en què hem sortit d'una convocatòria electoral municipals, anem cap a una altra convocatòria electoral del país veí i ens hem de preparar per la convocatòria electoral del Parlament de Catalunya, que és la nostra. Doncs mirem, analitzem les municipals. Què ha passat a les municipals? Per fer-ho així gràfic i fàcil, tenim per una banda el vot més espanyolista que concentra el PSC, menys Albiol a Badalona, no? Que és la tercera o la quarta ciutat de Catalunya, que és el PP. Tenim per una altra banda el vot independentista d'aquests partits col·laboracionistes, processistes, com se n'hi vulguin dir. Però els veiem una mica iguals, no? Junts, Esquerra i CUP. Col·laboracionistes, ja està, és el nom. D'acord, per tant tenim una mica aquests dos espais, el PSC i els col·laboradors. el d'Esquerra i Junts. I no hi hagi un partit independentista amb cara i ulls que tregui un bon resultat a Catalunya, això és per rumiar-ho. Doncs anem a parlar dels resultats. A veure, els resultats són que Junts i el PSC més o menys s'han mantingut i que Esquerra Republicana més la CUP s'han fotut una patacada monumental a les eleccions. Evidentment. Per tant, resultat, que si ja teníem X alcaldes d'Esquerra Republicana, doncs aniran cap al PSC. Val? Per tant, els alcaldes espanyolistes han augmentat o augmentaran en els ajuntaments. Això ho veiem així? Així mateix, alcaldes espanyolistes i regidors espanyolistes. O sigui, no entenc com a Catalunya, a nivell municipal, que es tracta de votar la gent més propera a tu, la gent més propera al poble, doncs acaba guanyant la llista que realment defensa no el teu poble, sinó defensa els ideals d'un altre país. Per tant, s'han quedat a casa molta gent, en aquest cas d'Esquerra Republicana. No, s'ha quedat a casa l'independentisme, perquè se'ls va anar, es va anar dient constantment castiguem-los, els independentistes no anem a votar, no anem a d'allò, castiguem-los. Jo rebia whatsapps, no vagis a votar, vota nul, o vota abstenció, amb la pareta 1 d'octubre, sí, també que no tenia cap sentit. Municipal. No tenia cap sentit, vota el record de l'1 d'octubre en unes eleccions municipals, no tenia cap sentit. No tenia cap sentit, sí que en tenia un, perquè si tu no vas a votar, surt més alcaldes socialistes. Surt més alcaldes socialistes, surt el vot dels altres. D'on surt tot això? Abans, aquí em sembla que comentaves d'allò, allò del País Basc, potser caldria tornar-ho a recordar, que l'única vegada que el PSC va... No, el Partit Socialista Basc. El partit, el PNB, com deies, torno a dir que... El Partit Socialista va guanyar les eleccions autonòmiques basques una sola vegada. Com sempre guanyava el PNB i una sola vegada. I per què? Per l'abstenció, o perquè no van deixar presentar en aquell cas... Perquè no van deixar presentar la Rematasuna. El que ara és Bildu, exacte. Per què? Va representar una abstenció. Aquella gent no tenia partit per votar, no van a votar. Resultat,
va guanyar el PSC, el PSOE, que és el que es pretenia. En aquestes eleccions municipals hi ha hagut un aiguabarreig de vots que tots s'han perdut. O sigui, aiguabarreig de vots que uns es volien abstendre perquè estan enfadats amb els independentistes, falsos independentistes, però estan enfadats, els altres que no sabien a qui votar, i bé, vot nul per aquí. Aleshores el que ha provocat és que aquesta abstenció tan gran, bé, més diputats, més regidors. D'acord, hi ha hagut una extensió molt gran. És contrari a Catalunya. Hi ha hagut una extensió molt gran. Molt gran, però no se'n parla. Però en els llocs on no hi ha hagut abstenció, en alguns pobles, tu ets a Sant Feliu de Codina. Sí. En els llocs on hi ha hagut un nou espai, que no hi ha sigut a tot arreu, però en els llocs on hi ha sigut, aquest nou espai ha escombrat a Junts, Esquerra, CUP... Sí. Clar, perquè aquest nou espai no els hi ha calgut no anar a votar, perquè ja tenien un nou espai. Bé, Suport Civil va treballar per aquest nou espai. Nosaltres vam treballar 5 mesos abans de les eleccions i per crear aquest nou espai. En alguns municipis ha funcionat prou bé. En alguns municipis ha funcionat prou bé. La gent ha tingut possibilitat de votar una cosa nova que se sentien seva. Per tant, això ho podem exportar a les eleccions espanyoles, que falta poc, o les catalanes que vindran, o les europees? A veure, eleccions espanyoles, aviam, qui comença, Ramon? Bé, a les eleccions espanyoles, com a catalans és lògic que no votem, que no anem a votar, és lògic, perquè les eleccions espanyoles no són les eleccions del nostre país, per tant, té una lògica no anar a votar. Ara, el que no té lògica és no anar a votar a les eleccions del Parlament de Catalunya. Per tant, a les eleccions espanyoles, Ignasi, què proposa Suport Civil? No s'hi va fer la independència? Que la gent, si els hi fa il·lusió anar a votar, que voti el que vulgui. I si no, que es quedi a casa. És una comoditat absoluta, és un dia de festiu, a la millor fa sol i tot, per tant que es quedin a casa. Les espanyoles, a veure, Espanya, en aquest moment, com a tal, no ens interessa. Només ens interessa per anar a negociar amb Espanya com ens fem bons veïns. Com som els veïns. Per tant, anar a votar és no legitimar la democràcia espanyola. De la mateixa manera que Noruega ho va fer amb Suècia. La democràcia espanyola. Es van asseure i van dir: hem de ser bons veïns, Sí. I continuen sent bons veïns. Això és l'única cosa que ens interessa fer. Per tant, és com una espècie d'histerisme o de anar a votar a unes eleccions espanyoles. Però Ignasi, vosaltres ja ho vau dir fa molts mesos. Això fa temps, l'abstenció no és... Ja vau dir que en l'Assemblea General que s'havia celebrat ja teníeu, no sé si va ser al setembre... Acordat. O a l'estiu passat, teníeu ja acordat que les eleccions espanyoles i europees no s'hi anava a fer la independència, per tant, cadascú que fes el que volgués, abstenció o vot nul, que en les municipals s'intentés treballar per nova gent... Noves forces, nou talent, nou talent. I vau parlar també que a les catalanes s'intentaria crear un nou espai independentista. Què és el que s'està fent? Què s'està fent? És a dir, en aquest moment... Molta feina s'està fent. Sí, molta feina, no, però en aquest moment Suport Civil, en una certa manera, ja ha fet això amb els ajuntaments, és a dir, ha donat que municipis que els hi calia el suport, se'ls hi ha donat el suport, és a dir, el que s'ha fet. En aquest moment, per les eleccions catalanes, es prepara una coalició de partits, que vol dir una llista unitària, per fer aquest espai independentista, però real. Però s'està fent o no, això? Aviam, la gent que ens escolta, què tenim d'aquest nou espai, que no sé, tu dius tercer espai, però jo això de números... No, és el nou espai, què s'està fent? Però coses clares que la gent entengui. Bé... Podrem anar a votar un nou espai, sí o no? Aquest nou espai, Suport Civil Català va participar en la cimera de partits, i en aquesta cimera de partits es va acordar treballar per fer possible aquest nou espai, aquesta llista única independentista per les properes eleccions del Parlament de Catalunya. I això, bé, hi ha un Consell Executiu que està treballant, i sí, és necessari. O sigui, no podem... Vam convocar tots els partits, això ho hem dit, d'altres programes, es van convocar tots els partits. Han vingut els que han vingut, i vas parlar d'un nombre elevat, vas parlar de 7 partits, i vaig portar aquí les actes, per tant, vaig portar les actes, per tant, les firmes corresponien amb els que havien vingut, i més partits que ara ja n'hi ha 3 més que vaig dir que estaven per entrar, però en els quals ja hi ha converses perquè també s'hi afegiran.
I encara en perspectiva alguna altra sorpresa que ja vindrà. Què vol dir? Vol dir que l'independentisme ja no s'haurà de quedar a casa emprenyat, decebut, amb uns líders que no el representen. amb uns líders, no només que no ens representen, amb uns líders que ens han traït. Com podem votar un traïdor? Sí, sí. Encara que vingui de Waterloo, Sí, sí, sí. Vull dir que com podem votar un traïdor? Com podem portar les persones que van prometre fer unes coses Exacte. i no les van fer. No, i Per tant, continuen prometent que ho tornarem a fer. Dic, no ho torneu a fer pas. perquè ho tornarem a fer malament. Perquè no cal que ho torneu a fer. Per tant, ho ha de fer un nou No, espai. ja ho farem nosaltres, Ho ha de fer un nou tranquils. espai. No, diu, ja ho tornarem a fer. És necessari Senyors de l'ANC... que a Catalunya hi hagi un nou espai polític independentista coherent, perquè l'independentisme coherent és aquell que proposa unes coses i les fa, no aquell que proposa unes coses i després que si tothom fa això. Això queda clar, no? A mi Nou espai m'agradaria... independentista, Si la gent no van a votar i fan vot nul i fan abstenció, guanya el Els PSC socialistes. o... Sí. Això ho tenim clar. Sí. Val, per tant, si parlem d'un nou espai, Clar. d'un independentisme De la necessitat d'un nou espai. coherent, parlaves de declaració legal, de fer-ho de Que manera treballi, legal, sí. Tenim el llibre, de no tenim el fer-nos llibre, perdre el temps. tenim el llibre de la declaració Tenim legal, el per llibre. tant la gent ho pot veure. Si tota l'abstenció que hi ha hagut, fent seguidisme de les consignes aquestes d'acord, tota aquesta abstenció vota independència, que és el que volen votar, guanyem. Exacte. Tindrem l'opció independentista, finalment... Sí, Ignasi, però molta gent, quan han anat a votar, ja creuen que han votat independentisme. Bueno, llavors... Ja ho creuen. No, estem parlant de la gent decebuda, que n'hi ha molta, decebuda. La gent decebuda ja sap que anar a votar els mateixos de sempre és el mateix Doncs resultat. expliquem què és el nou espai. Definim-lo fàcil. O sigui, jo vaig al carrer. Què en penses del nou espai? Què és? El nou espai és un nou espai polític que s'obre dins del Parlament de Catalunya perquè tu puguis votar una nova gent amb un projecte diferent, el projecte de la declaració legal d'independència, i és com aquella època, és com una tercera via, és a dir, per un cantó hi ha els espanyolistes, per l'altre cantó hi ha els independentistes fake o processistes, i qui hi ha més? El nou espai, que són els independentistes coherents. Que declararem l'independència, que declararem perquè és necessari, que segur que hi ha una majoria de catalans que dit del seu cor volen votar independència i no ser enganyats. Podem definir el nou espai com un espai que aglutini, que uneixi el vot independentista que vol una declaració legal al Parlament? Exacte. Es pot dir així, o més curt, Clar. La gent que vol l'independència, és a dir, tots aquells que ens pensàvem que aquell dia famós, que el de Waterloo, a les escales del Parlament ens va rifar. Et cau bé el de Waterloo, Em cau molt bé, sí. Em cau molt bé el de Waterloo i el d'aquí. I després la de l'Scoop, la meravellosa... Els de la repressió. Els de la repressió, els de l'empat a no sé quan... de 1.500. Sí, que de cop i volta... L'empat il·legal. L'empat il·legal. Tot això va ser tota una trampa. Aquests són els partits... I de cop i volta... Aquests són els partits, curiosament, aquests partits són els de la DUI, la declaració unilateral d'independència, és el més radical, el més heavy per assolir l'independència, i no ha fet res. Però després se'n va a Suïssa amb un col·legi de monges. No. La foto que va sortir després... I la Marta Rovira, tothom... O sigui, els més extremistes són els que menys han fet, els que més han enganyat. Per tant, obrim un nou espai, que és la declaració, no la DUI, sinó la DLI, la declaració legal d'independència, que és possible, perquè cap país, si té una majoria de diputats al Parlament, que la tenen ara, cap país amb una majoria de diputats al Parlament té que preguntar al país del qual pots independitzar que modifiqui la seva Constitució perquè tu puguis fer un referèndum, o cap país que té una majoria de diputats al Parlament diu, bé, home, intentem fer créixer la base social per Barcelona. No, que hi ha la majoria al Parlament, que fa falta fer créixer la base social, 152%. Ramon, tenim l'espanyolisme, tenim els de l'embat il·legal, de la DUI, i tenim els de la declaració legal. La gent legal, no? La gent legal, lúcida i coherent. Seria aquest nou espai. El nou independentisme. Està clar, els que ens esteu dient quin és aquest nou espai, ho hem dit clar, els de l'embat
legal. Exacte. Els que volen unir els diferents partits, no fer pressió perquè els partits facin no sé què, els que ja estan unint els partits Amb una llista. per fer l'embat legal. L'embat legal, que és el guanyador. És el guanyador. Perquè Europa i el món i les Nacions Unides ja tenen establert com un país es pot independitzar-se. I Catalunya ho té tot. A l'entorn del món democràtic que som. Catalunya ho té tot per poder-se independitzar. I, hòstia, i tenim una majoria del 52% al Parlament. Hi ha països que s'han independitzat amb molt menys. Ja són independents. No, sí, avui, Ramon, s'està entenent tot. I l'Ignasi, per cert, en l'anterior programa, fins i tot parlaves de que si hem de fer autonomisme, no fem ni això ara mateix. No, ara sí. Parlaves dels diners. Sí. Què passa amb els diners? Bueno, de moment que... Els diners que, per cert, el meu compte corrent cada dia està més baix. Què passa amb els diners? I que em sembla que... Que ens roben! Sí, quan vam fer el programa eren 20.000 milions, no? I ara ja són 23.000 milions. Per tant, 3.000 milions que ens han pres més, bravo! Cada any se'n van i no tornen. Marxen i no tornen. I a més a més, amb la promesa de les infraestructures que després no fan. O sigui, el Ramon deia fa 15 anys al CCN 16.000 milions, el president de la Generalitat deia 20.000, Ignasi avui diu 23.000. Què passa amb aquests diners? Bueno, on estan? Com es poden reclamar? Primer he de dir que els bascos són ciutadans de primera VIP i nosaltres som de tercera regional. És a dir, què passa? Jo m'he mirat al mirall i he pensat, què deus tenir que tu ets de tercera i els bascos són de primera? Tenen el concert. El concert. Però això ja no se'n parla. No, esclar que no se'n parla. No. A veure, el concert és el que ara aconsello, no m'agrada mai dir a la gent, has de fer això, has de fer allò, no. Però sí, ja que cobren, els autonomistes ja que cobren, ja que no defensen la llengua, ja que amb el 155 ja no governen, etc., que exigeixin el concert econòmic com els bascos, que ens tractin... No en saben. Ramon, no ho sé si en saben o no, els hi exigeixo que ho provin, que ho facin. Jo no vull ser ciutadà de tercera i els bascos de primera, no senyor. Sí. Estic parlant, mira, això no és sedició, és demanar igualtat de condicions com qualsevol ciutadà. Els polítics autonomistes catalans no tenen prou categoria per demanar el concert? No ho sé. S'està entenent això? L'Ignasi diu que no només hem entregat la independència, sinó que hem entregat els diners, el concert econòmic, la butxaca dels catalans. Ni es reclama. Per tant, que reclamin dins de l'autonomia que siguem ciutadans igual que els altres. I a més, que ho reclamin els andalusos també. Els andalusos els hi estan prenent el pèl, doncs que també declarin el concert econòmic com els bascos. Per què? És dir, els bascos són més que un andalús? Els bascos són més que un català? Això què és? A Catalunya, Espanya té preparat el PET, el Plan d'Empleo Turístico. És a dir, que els catalans puguem treballar aquí de barmans, puguem treballar aquí servint a la terrassa, però res més, cap indústria i els joves catalans tots cap a l'estranger a treballar. Per tant, volen arruïnar les famílies catalanes amb el PET. Ho tinc clar, Ramon, ho tinc clar. Estem perdent molt el temps dient el que... Ja ho sabem. Però jo, com a persona, com a ciutadà del Reino d'Espanya, exigeixo igual tractament com el basc. Per què un senyor basc és més que un andalús o per què un senyor basc és més que un català? Sí. Per tant, exigeixo, i aquesta, tu dius, no són capaços, m'és igual. És a dir, comencem a dir-los que si no són capaços que pleguin. Famílies catalanes, volem acabar d'arruïnar-nos? Aquesta és la pregunta. Sí. Volem arruïnar-nos o volem fer alguna cosa? Aquesta és la clau de volta. Sí o no? És la clau de volta. Volem seguir pagant 300 euros, 400 euros més d'hipoteca, volem seguir pagant 200 euros més d'energia elèctrica, volem aquest espoli o volem canviar això? O volem un país pròsper o volem un país arruïnat? Una vegada hagin reflexionat això, quan ho tinguem clar, quan tinguem clar què volem ser, perquè potser sí que volem arruïnar-nos. Un moment, això és televisiu, Ramon. A veure, bueno, però jo vull veure... Els catalans volen ser competitius, Ramon, sisplau, estava parlant amb les famílies. Ramon, estava parlant amb les famílies. Quan hagin reflexionat, Ramon, sisplau, quan hàgim reflexionat i sapiguem si volem arruïnar-nos o no,
Els que no vulguem arruïnar-nos, què hem de fer? Vot nul? Abstenció? Home, no. No, treballar, que... treballar, el català sempre treballar, i treballar per una cosa nova, votar l'espai independentista que declararà la independència. I no caldrà. Serem ciutadans, i jo llavors ja no hauré de dir que sóc ciutadà de tercera en relació al ciutadà basc, si ja serem de primera. Per tant, llavors Ignasi, el nou espai és indispensable per poder arribar a final de mes. Absolutament, absolutament. Si no és la resignació i és el PET que dius tu. Escolta, un nano amb estudis se'n van a treballar, tots els meus amics que tenen, hòstia, aquest tio era bo, tots estan. Empreses bones, empreses punteres alemanyes, empreses punteres angleses, tothom està fora. Belgues, tothom està fora. Ramon, el nou espai és indispensable perquè els teus fills no se'n vagin a viure fora i perquè els teus fills puguin tenir una vida digna? Evidentment. I és així. Si nosaltres no ho fem, som l'última generació capaç de fer que Catalunya continuï avançant. Si nosaltres no ho fem, a partir de les properes generacions, aquí hi haurà un desgavell, hi haurà una pèrdua de Catalunya i de catalanitat. Doncs pensem. Els nanos joves fan així ara. Pensa, nano, pensa. Hem de pensar, no? Si ens l'estem jugant... És l'última oportunitat històrica. O agafem aquest tren de la declaració legal d'independència. On està la càmera? Aquella d'allà? Va, digueu clar, Ramon. O agafem aquest tren de la declaració legal d'independència, del nou espai polític que ha de crear-se amb una suma de partits independentistes coherents de cara a les pròximes eleccions del Parlament de Catalunya. Si no fem això, Catalunya es dilueix i Catalunya s'enfonsa definitivament. No quedarà Catalunya i no quedaran catalans. Tot depèn de nosaltres. Tot depèn que el poble català desperti i es posi a treballar, a participar i a treballar per aquesta llista i a votar, no abstenir-se, que s'ha d'enfrontar amb tot aquest establishment de partits i a votar perquè la gent pugui votar per enfrontar-se a tot aquest establishment de partits que uns diuen no, estigueu enfadats, no aneu a votar, no aneu a votar, que jo guanyaré més, o no, voteu-me a mi, que jo vull que m'arreglin les catenàries. Bé, misèria. O hi ha un partit nou, un nou espai, o hi ha misèria. Sí, en lloc de reclamar el concert econòmic per Catalunya, deien el traspàs de Rodalies. Sí. Perquè ara en aquest moment les Rodalies estan traspassades, però la gent no ho sap. Estan traspassades, però només podem decidir els horaris dels trens. No podem decidir si canviem... Saps quin president no va aconseguir el traspàs de Rodalies? A Montilla, amb el tripartit, amb Esquerra Republicana i els socialistes van decidir a l'espai de Rodalies a Montilla, imagina't. Des del Montilla... Però només els horaris, només els van concedir els horaris. Però és l'últim gran traspàs que ha tingut Catalunya. Des del Montilla, o sigui, tot el que ha aconseguit a l'època autonomista amb Jordi Pujol, trampàs de competències, això va a ensenyament, tot, això va ser traspassos. L'últim traspàs el va fer el president Montilla. A partir d'aleshores, aquests polítics independentistes, que estan a Waterloo, que han fet tant, no han aconseguit res més important que el que va fer el Montilla. Imagina't quin nivell que tenim. Avui hem estat... Imagina't si no cal un nou espai. Clar i català. No ho sé. Jo penso que seguim un altre dia. Hem de ser més forts. Ramon, també em vas parlar de que pels pobles també has fet la diagnosi d'un espai verd també, però ja ho tocarem un altre dia, això. Hem copsat la necessitat d'un espai verd. El que sí que... Parlem tots alhora a vegades. Sí, el que sí que és veritat... On són els ecologistes catalans? Que és veritat... També, hem de parlar, el següent programa. Hem de parlar, el següent programa. No, però Ramon, que el que sí que és veritat és l'experiència que s'ha agafat només amb aquesta cosa de donar suport als pobles que volien. Això ha estat una experiència boníssima, agradable, que et fa pensar que aquest tercer espai, aquest nou espai, no només és possible, sinó que és desitjable. D'acord, deixem-ho aquí. Experiència, ecologisme, nou espai, llista unitària, declaració legal, és la via, és el que necessita el país, no? Jo vull ser un ciutadà igual que els bascos, de primera. Ciutadà igual que els bascos. Jo vull ser un ciutadà igual que els alemanys. Doncs gràcies per la companyia. Que tenen estat. Gràcies per la companyia, a tots vosaltres. El proper dia seguim. Molt bé, moltes gràcies.
Adéu.